Nome das Pulhão. Abans que el gran compàs no em paralitzi amb la geometria de la mort, no em despulleu. No em despulleu del temps ni d'aquells mots que fins gebrats jo feia càlids. Sé que el meu cant avui no arribarà ni a les òrbites baixes i el món em pesarà. Tant és, deixeu-me. Deixeu-me el formigueig d'aquest cap ple de festa i les ales dels ponts. Deixeu-me blanca, calça apagada, encesa, poca cosa, no, res, amb els peus nus. Sé caminar descalça, i més, i encara sé, només el que s'esborra té importància.